Tinc 25 anys, 184 dies, 16 hores i 21 segons. 22, 23, 24... Soc com un rellotge. Quan tenia 6 anys, un matí, la meva mare em va explicar que en Ron se n'havia anat al cel dels gats. Va aprofitar per explicar-me que res no dura per sempre, que tot s'acaba. És a partir d'aquí que vaig començar a comptar el temps que duren les coses. Volia ser sempre més conscient de com gastava les meves estones, perquè de saber això d'en Ron, hagués gastat més tardes perseguint-lo. Compto la durada de tot allò que veig. De coses senzilles com cordar-se una sabata, 8 segons. Pelar una taronja, 20 segons. Travessar la piscina per sota l'aigua, 33 segons. Fer un ou ferrat, 68 segons. Muntar una tenda de campanya, 344 segons. Pujar aquestes escales, 12 segons. Això si no ets el meu avi. 18 segons. M'agraden els dies de pluja. Quan plou em quedo darrere el vidre cronometrant quan tarden les gotes en les seves curses per ser les primeres en perdre'm de vista. Disfruto esperant que arribi el tro després del llamp. I quan ja no cau aigua, em puc passar hores i hores esperant que s'aixugui un bassal. El rellotge. Quin invent. N'hi ha de molts tipus i formes, com els de paret, que a mi no m'agraden gens, perquè només et saben dir la durada de les coses que passen dins l'habitació on es troben. Com, per exemple, el temps que fa que estic tancat a casa, o quan va durar l'última discussió dels meus pares. Prefereixo els que es duen al canell o a la butxaca, perquè els puc fer servir allà on vagi. Però tampoc te'n pots fiar. A vegades s'espatllen. Tot i que un rellotge parat diu la veritat 2 cops al dia. Però no només de segons viu el temps. També es pot comptar de moltes altres maneres. Hi ha rellotges que el mesuren en grams de sorra. Els presos mesuren el pas dels dies marcant ratlles a la paret. Al cotxe, quan tornàvem d'un viatge i demanava quan arribaríem, em contestaven en revolts. 23 revolts. Depèn de com comptis els segons i de la teva paciència o desesperació, pot semblar que el temps passi més ràpid o més lent. Assaboreixo els bons moments comptant-los sense pressa. 1, 2, 3, 4, 5... Però, en canvi, ho faig amb ganes quan vull que l'estona duri menys. 1, 2, 3, 4, 5... Quan estic esperant a alguna persona i em fixo en la manera com passen els segons, puc mesurar com de lluny estava, o fins i tot les ganes que tenia de veure-la. Malauradament, hi ha coses que se m'escapen. No ho puc comptar tot, encara que m'encantaria. Qui sap quan ha caigut una poma després de trobar-la sota l'arbre? O atreveix-te a comptar quan tarda el meu avi a cordar-se les sabates, si porta mocasins. Altres són coses que ni tan sols han començat, com les llavors que planto i m'oblido de regar, o els pinyols d'oliva que mai he plantat. Tot em porta a pensar que d'alguna manera puc arribar a controlar les coses que m'envolten. Però no totes, és clar. Sempre he intentat saber quanta estona necessito per adormir-me, però m'és impossible. Se'm tanquen els ulls. Perdo la noció del temps. 15, 16, 17...